Els veïns de Sant Antoni recuperaran l'antic edifici de l'ONCE per equipaments per al barri. L'edifici del carrer Calàbria comptarà amb un teatre auditori, sales polivalents i espais per a ús de les entitats. Com ha explicat l'alcalde Xavier Trias, han estat aquestes mateixes associacions les que han participat en el desenvolupament del nou pla d'usos de l'edifici i seran les encarregades de gestionar-ne els espais. Quan nosaltres ens trobem a gent que diu, escolti'm, nosaltres volem gestionar, jo sempre dic m'ha tocat la loteria. És el que busco de fa molts anys. És positiu, això evidentment vol dir que l'administració pública, posem entre cometes, perd pues, la gestió directa d'unes coses, i jo crec que això, pues, donar-ho als ciutadans, és positiu. En molt poc temps i amb un alt grau d'eficiència, un conjunt d'entitats que s'han agrupat en uns grups de treball, sota el nom de grup de treball de Calàbria 66, i han treballat amb un alt nivell d'eficiència, i en aquest sentit, com a regidor del districte, vull agrair aquesta bona feina d'anàlisis, de responsabilitat, d'agafar la dimensió de la situació. L'antiga seu de l'ONCE va ser construïda a la dècada dels 70 i l'Ajuntament la va adquirir el 2011 després d'anys d'abandó. Actualment, la finca es troba en estat de degradació i serà objecte d'obres de rehabilitació que requeriran una inversió de 10 milions d'euros. Un cop acabades les obres, també s'hi instal·laran algunes empreses i serveis municipals que ara ocupen espais de lloguer. Però hi ha una cosa important, que quan això estigui funcionant per l'administració pública serà un estalvi d'un milió i mig en lloguers. És a dir, per tant, això també té un grau d'eficiència que jo crec que és bo que es produeixi sempre amb les accions que podem fer. Està previst que l'immoble entri en funcionament entre finals del 2014 i principis del 2015.